El Departament d'Agricultura està treballant per recuperar el pressupost que permeti donar suport econòmic a les fires ramaderes del Ripollès. La consellera afirma que l'administració catalana no vol que es perdin aquests certàmens i apunta que, malgrat els últims anys de crisi, el departament ha estat sempre al seu costat. I crec que és just recordar-ho que des del Departament d'Agricultura, malgrat econòmicament, no, per culpa d'aquestes dificultats pressupostàries, no s'hagi pogut donar allò diners a les fires, sí que hi ha un acompanyament constant. Respecte a la greu crisi estructural del sector lleter que el Ripollès ha comportat el tancament d'explotacions importants, Agricultura destaca que han tingut la capacitat de reconvertir-se. Si més no, ha deixat de produir llet i s'ha reconvertit a ramaderia, no? amb ramaderia extensiva de boví de carn, i sí, deixa de produir llet, però mantenim una explotació, mantenim vida, no? Mantenim viva una explotació ramadera aquí al Ripollès. Ara mateix, dins el sector, la consellera ha destacat l'auge al Ripollès de la ramaderia ecològica. Agricultura anima a participar els productors en un grup de treball per treure'n el màxim rendiment. I que la renda i el valor afegit d'aquella carn correctament etiquetada i venuda al consumidor retorni i arribi a les rendes dels productors. Això és el que més ens inquieta i amb això estem treballant a través d'aquest grup de treball. Serret va fer aquestes declaracions en el marc d'una visita de territori. A banda de visitar diversos referents del sector a la comarca, va realitzar una visita institucional a l'Ajuntament de Ripoll.